y dar envidia a los que no lo tienen. Miguel estaba cambiando, pero hoy puede. Pero a sus escritores, la revista de Ramón Sigeno les gustaba demasiado, fíjate. Siento decirte, Miguel, que no te gusta la revista de tu amigo, de Ramón Sigeno. Múltiples cúpulas, la serpiente escamada de casullas y cálices. Caballos tenían amores. Bé, el Viu la Biblio, que comença l'any passat, continua enguany. Continua enguany en aquesta programació estable que organitza la Regidoria de Cultura, una programació estable en la biblioteca, convertida en contenidor un poquet de tot. Avui tocava teatre. La veritat és que ha estat magnífic aquesta interpretació de Miguel Hernández, en el que hem tingut també la companyia de l'Institut, perquè s'intenten coordinar aquestes activitats també com a activitats de l'Institut, i que obri la temporada del Viu la Biblio d'enguany, que estic segur que ens depara moltíssimes sorpreses encara. Ens depara moltes sorpreses i que s'aniran veient poquet a poquet. Jo penso que ja quasi està enllestida la programació, la regidora de Cultura ja la llançarà quan la tinga tota tancada, però penso que és un bon començament. Que hay unos señores que cantan encima de los fusiles y en medio de las batallas. ¡Bravo! ¡Bravo, Miguel, con 2 cojones por la República, compañero! La idea de que la Biblio, a banda de ser un lloc per a consultar internet, consultar llibres, també siga un lloc on podem fer activitats per almenys una vegada al mes, en un poble que no pots tindre totes les instal·lacions ni pots tindre tots els recursos, la veritat és que està molt bé. També és de veres que gràcies a que s'ha convertit això en un contenidor, la sala d'estudi que està dalt hem d'insonoritzar-la, hem d'ampliar-la i això és tot bona senyal. Que les coses s'utilitzen i que se veu d'això que tenim darrere i de lo que hem vist, que és de convivència i de cultura.